Bernat, com tenim la carrera? Qui comença? Estratègia? Perquè teniu la mà trencada ja amb això. Bueno, comença l'Albert Fontova i l'estratègia és sortir des del principi a fondo. No ens guardarem res, tenim un bon equip, sabem que tenim uns rivals molt forts, la classificació no ha anat molt bé, a veure si podem fer bons relleus des del principi i avançar posició. No ha anat molt bé i sortiu cinquens, vols dir que no ha anat molt bé? L'any passat, la veritat, mira, ha anat com l'any passat, i si acabem com l'any passat és l'objectiu i ja estarem més que contents. L'any passat vau guanyar, sortint així. Correcte, per això. Això de que comencem 2 hores abans, com ho heu viscut, com ho heu gestionat, tema calor, tema fred, no sé. Tema calor, ara fa molta calor, però la veritat que per marxar a casa demà a la tarda ho agrairem. Molt bé. Escolta, quines competicions menys tens? Explica'ns una mica, perquè tu no pares, estàs en Xerco, estàs a tot arreu. Sí, jo faig el campionat d'Espanya d'enduro, abans feia el Mundial, aquest any ja no, perquè he començat a treballar, i al final, doncs això, campionat d'Espanya d'enduro, campionat de Catalunya de ciclomotors, i el que puc anar fent, i em ve de gust. Doncs a veure... 24 hores. Sí, veig que les 24 hores és sí o sí, eh? Són importants, són importants. Molt bé, bona sort, ens veiem. Si és